Bé, benvinguts de nou a la segona sessió d'aquesta jornada que ja des dels seus inicis hem dedicat a la presentació del millor de la promoció, diguem, no? Els treballs finals de grau o de carrera, perquè aquí encara tenim gent que representen els llicenciats. Tenim encara gent de l'antiga llicenciatura que també han acabat i han fet molts bons treballs. Abans de passar a la presentació dels estudiants i dels treballs que hem triat per aquesta ocasió, volia aprofitar la vinentesa per explicar-vos també que ja des de l'any passat la UOC va decidir otorgar premis de carrera, de final de carrera, diguem, no? Dels millors expedients. I aquest any els premis extraordinaris de la titulació del grau de Llengua i Literatura Catalanes el va obtenir en David Vidal Triay, que no ha volgut ser amb nosaltres, aquí vam proposar de fer la seva presentació, però per raons d'agenda no ha pogut venir, però està molt content que l'haguéssim pensat en ell, com a, evidentment, un bon treball i també com a premi extraordinari. En aquest cas és un TFG, treball final de grau, i el cas del treball final de carrera, el premi extraordinari de la titulació de llicenciatura de Filologia de Llengua de Filologia Catalana va recaure amb la Sílvia Pedrós Casalins. També són els dos expedients més brillants de la carrera que tenim aquí davant i per tant que felicitem. Bé, dit això, us presentaré els tres estudiants que avui ens faran la seva presentació del treball de final de carrera o final de grau. En primer lloc tenim la Judit Fernández Olmos, que va fer un treball, de fet ell és la pionera de la modalitat de treballs que nosaltres anomenem en col·laboració externa, venen a ser unes pràctiques en una institució, una organització, una empresa, etc. Ella va fer les seves pràctiques al Digital de Cultura Núvol i la Judit viu a Sabadell i es va matricular a la UOC el 2010 i es va graduar el 2014-2015 i va estudiar turisme, és el seu primer grau, i es va dedicar uns 14 anys, no, més o menys, al sector turístic, i va veure que li faltava alguna cosa a la seva vida i va decidir matricular-se al grau de Llengua i Literatura Catalanes i a triar, després ens explicarà per què va triar aquest treball, de fer-lo en aquest Digital de Cultura del Núvol, amb qui tenim un conveni de col·laboració. I bàsicament ella, també tant per la seva trajectòria dins el grau i també en la seva tria de treball final de grau, ara està, en el seu darrer any crec que també ho va combinar amb un postgrau d'assessorament i de correcció. I per tant aquest és el camí que ha triat i pel qual doncs, ara està, diguem, encarant la seva vida també professional doncs, en el camp de l'assessorament, la correcció lingüística. En segon lloc tenim l'Helena Sacasas Arissa. Ella és del grup de llicenciats, que ja estem acabant aquest any, ja extingim la llicenciatura, el juny ja seran els darrers treballs que presentarem de la llicenciatura. Doncs ella és també de la promoció del 2014-2015 i ella va iniciar els seus estudis a la UOC el curs 2003-2004. Veieu que tenim aquí uns perfils de gent que té més llarg recorregut, no? Ella també és de Barcelona i va començar a treballar a la CaixaBank el 1987 i fins al 2007 va treballar en diverses oficines de la xarxa de la Caixa. I el 2007 va començar a treballar de lingüista als serveis centrals de l'entitat, d'aquesta entitat, i concretament a l'àrea de qualitat. Ella va triar un treball anomenat L'oralitat fingida, la senyora Florentina i el seu amor Homer, de Mercè Rodoreda, i des de la perspectiva de la oralitat fingida. I la seva directora va ser l'Elisenda Bernal. M'he oblidat de dir abans que el director
el tutor de la Elena, ay, de la Judit, va ser Bernat Puig Tovella, que es el director de la revista y que va fer el seu seguiment. Bé, i per últim tenim en Jaume Casasses i Castellà, que va iniciar els seus estudis a la UOC el 1999-2000, el curs 99-2000, i es va llicenciar el 2014. També és un llicenciat i per tant ens presentarà el seu treball final de carrera. I ell també és de Barcelona i ell és enginyer de telecomunicacions i ha estat treballant durant, en aquest camp professional tota la seva vida laboral. I bé, es va interessar pels estudis de filologia ja al 99 i a més també fa col·laboracions amb revista de música, no? Perquè el seu ha fet col·laboracions, sí. Ha fet correcció de textos, etc, no? I sobretot la música coral, no? Que és el teu hobby, sí? La teva. I després d'això va decidir apuntar-se a la UOC perquè d'alguna manera, venint del camp de les tecnologies, va veure que era la combinació perfecta, no? Una carrera que li interessava a nivell temàtic i també el que suposava treballar a distància, aprendre sobre les noves tecnologies de la comunicació i fer-ho a través de la UOC. I això és una de les coses de les que n'està més satisfet. I el seu treball a final de carrera es diu L'alternança per i per a, davant d'infinitiu, raons contraposades, praxi i normativa, una qüestió de sintaxi normativa controvertida i actual. I la seva directora va ser la doctora Evelina Sunyer. I per tant, sense més preàmbuls, us dono la paraula. Ja sabeu que teniu uns 15-20 minuts i jo ja us aniré avisant com aneu de temps. Per tant, Judit, quan estiguis preparada, endavant. Moltes gràcies.